com podeu veure, això és a make-up i aquí el tenim amb SAP assistencial. El mòdul és exactament el mateix. Aquesta és la pantalla principal del mòdul de prescripció. Aquí, en la primera columna, hi ha les medicacions que pren el pacient. A la segona columna, que és molt important, tenim el que són els principis actius. Això, la força que té és que tens una visió global del que està prenent el pacient. I amb això sol ja et pots tenir una idea molt clara del que pots fer. Tenim la posologia, tenim la durada. Tenim informació relacionada amb la recepta electrònica, que és el que està pendent de dispensar. Aquí tenim unes opcions de seguretat, des del prefasec, des de les al·lèrgies, des del bot, o des de si volem consultar el Harrison per un medicament o perquè tenim un dubte clínic en un moment determinat. Tenim les dues columnes que tenen que veure amb la prescripció electrònica i tenim altres opcions d'ajudes que ens poden ajudar a l'hora de gestionar millor el pla de medicació. Aquesta és la pantalla de prescripció. Selecciones un producte directament al catàleg. Pots seleccionar-ho directament a l'històric o pots anar a les guies terapèutiques. Són opcions per millorar la seguretat. Un cop has seleccionat el producte, tens l'opció d'anar directament al bot o pots anar directament a diverses opcions. Per exemple, si és una lactància, pots clicar aquí i et dirà si aquest producte té problemes amb la lactància. Si els efectes adversos, molt important, constantment s'ha de mirar un producte determinat, sigui nou o sigui que ja està prenent, si el problema que té el pacient en aquell moment no és un problema de la medicació. Té la possibilitat de posar la posologia, però molt important, tenim l'opció d'utilitzar els histogrames, que és llenguatge pacient. Tu pots anar directament i seleccionar i quan vols que aquell producte es prengui. Si tens dubte, tens l'opció de mirar posologia, que t'informarà la fitxa del medicament, quan és la millor opció. Tens que triar la durada. Tens la possibilitat de seleccionar que un medicament determinat, en comptes de ser fixa, pugui ser que es prengui segons necessitats, que és el CICAL. El CICAL té la possibilitat també de mirar quantes envasos ha necessitat aquest pacient en l'últim any. Sempre veus al final la possibilitat de quants envasos estàs donant. Quan has acabat la prescripció, simplement cliques i ho envies a prescripció electrònica.